la benvinguda molt especial amb el nostre ponent d'avui, el senyor Pere Navarro, primer secretari del PSC i alcalde de Terrassa. La voluntat per part del propi ponent és que sigui una sessió participativa, és a dir, que demana que hi hagin intervencions per poder realment respondre a les inquietuds, als neguits i a les qüestions que es vulguin plantejar des dels que esteu avui aquí. I bé, jo, com no haig de fer discursos, sinó que els discursos han de venir per la meva esquerra, doncs passo la paraula al senyor Àngels Guiteres, que ens farà la presentació del ponent d'avui. Moltes gràcies per haver acceptat la invitació, eh? Estem molt contents. Gràcies. Bé, doncs, bon dia a tots i a totes, amics de la taula, amics i amigues que ens acompanyeu en aquest dinar i en aquesta tertúlia. Agrair en primer lloc a la Fundació Pere Tarrés, també en el seu president, el senyor Antoni Millet, en el seu director general, Josep Oriol Pujol, doncs que aquesta iniciativa d'aquests fòrums de debat que ens donen tantes oportunitats al tercer sector, i també, doncs, com no pot ser d'altra manera, i molt sincerament, agrair al senyor Pere Navarro que hagi pensat en nosaltres, amb la taula del tercer sector social de Catalunya, per avui presentar-lo en aquest acte en el fòrum. Bé, us presentaré, doncs, el millor que pugui en el nostre convidat d'avui. El Pere Navarro va néixer a Terrassa el 23 de desembre de 1959. És el segon alcalde democràtic de Terrassa i primer secretari del PSC des de desembre de 2011. Està casat i té dues filles. No hi ha res d'estrany en que estigui casat i tingui dues filles, però sí en el fet de que hi ha una coincidència que jo he vist al preparar, doncs, aquesta presentació, i és que la seva dona es diu Àngels i les seves filles es diuen, també com les meves dues filles, Júlia i Maria. Doncs bé, doncs, una coincidència simpàtica que volíem compartir amb el Pere Navarro i també amb tots vosaltres que ens acompanyeu. El pare de les criatures es diu Pere? El pare de les criatures es diu Joan Maria, es diu Pere. Està per aquí. També aprofito a felicitar a tots els Peres i Paus, que avui, doncs, també és la seva onomàstica. Bé, voldria destacar alguns aspectes de la seva personalitat, del Pere Navarro, que estan estrets d'un entretingut article de la Sara González, que m'ha passat la Eva Granados, molt també generosament. Gràcies, Eva. Què faríem de vegades sense aquestes ajuts? La seva passió per la política li va inculcar en bona part la seva mare. Fill únic, va viure durant la infantesa amb els pares i els avis materns. El seu avi es dedicava a la pagesia i entre enciams i tomàquets, Navarro va heredar un interès per la natura que anys més tard es va traduir en un títol de llicenciatura en biologia, és biòleg. Un cop afiliat al PSC Congrés, el de Joan Reventós, Raimon Obiols i Pasqual Maragall, va ser un dels fundadors de les Joventuts Socialistes de Terrassa. Diuen que, sí, no? Era un dels guapos de les joventuts. Fa la sensació que li falta capacitat de decisió, però és que ell sempre vol arribar fins al final de les negociacions. Navarro primer escolta, s'agafa un temps prudent de reflexió que pot impacientar més d'un, dialoga, diuen, fins a l'extenuació i després executa sense titubeig. Tothom té a Navarro per algú molt familiar. Quan tanca la porta de casa seva, la política es guarda en un calaix. També li agrada fer barbacoes al jardí, vestit amb bermudes o podar les plantes. Navarro reconeix que a la seva vida està manat per dones, tant a casa com al consistori, en què l'equip pròxim té un clar segell femení i que això li ha servit de gran ajut per aprendre a gestionar equips humans. Domina les xarxes socials i les gestiona ell mateix. El seu usuari de Twitter és @pere_navarro. Ahir tenia 5.429, ara ho he mirat, 5.430 seguidors al Twitter.
No estàs molt actiu, per això amb el Twitter. Segueix també a la taula del tercer sector i des de 1987 ha ocupat diferents llocs de responsabilitats a l'Ajuntament de Terrassa. L'any 2002 accedeix a l'alcaldia en substitució de Manel Royes. Després és reelegit el 2003, 2007 i 2011 i avui, com tots sabem, ho continua sent. Pere, t'estic presentant a gent de la política social de Catalunya, a persones del tercer sector social. Per això vull destacar alguns aspectes en els que ets més pròxim a nosaltres. Primer, ets de Terrassa, una de les grans ciutats de Catalunya i que ara, com totes les ciutats de l'Europa mediterrània, està patint una forta crisi social i de reducció de la despesa pública. En aquest context, destacar que l'Ajuntament que presideixes ha incrementat, segons les meves informacions, el pressupost en política social. Segon, que el teu Ajuntament, com es va posar de manifest en una recent jornada sobre habitatge que vam organitzar des de la taula del tercer sector, ha estat un dels més pioners i innovadors en fer front als desnonaments. Tercer, a Terrassa també hi tenim molts exemples en projectes com el Rebost, l'atenció de persones sense sostres i altres, en què hi ha una estreta cooperació entre l'Ajuntament i les entitats del tercer sector, que no poques persones han dit que és exemplar. També sé que esteu reforçant la participació i el paper del tercer sector en fer una Terrassa més social. Però també que en el teu Ajuntament la política social no té res d'assistencial o benèfica, sinó que és un dels més importants pilars junt a la innovació tecnològica i econòmica que intenta fer forta a Terrassa davant la crisi i la prepara per guanyar el futur. Formes part d'una tradició política molt catalana en la que alcaldes i alcaldesses assumeixen dels més importants llocs de representació en la política nacional. Personalment crec que aquest origen és molt important perquè ens deixem de preocupar de les coses de la política per preocupar-nos de la política de les coses que interessen a la ciutadania. I una d'elles és la lleial col·laboració entre els governs catalans i el tercer sector. Pere, tens la paraula i moltes gràcies. Amigues i amics, gràcies Àngels per la teva amabilíssima presentació. Gràcies a la Fundació Pere Tarrés per la invitació de poder avui compartir amb tots vosaltres algunes idees, algunes propostes i sobretot per poder compartir, per voler compartir un diàleg, perquè és veritat que compartim opinions, punts de vista, però també sobretot un model de societat. Abans parlàvem, hem fet una visita a la Fundació i parlàvem de que Catalunya és especial pel que fa a la presència d'entitats, associacions, que tenen que veure justament amb el tercer sector, que tenen que veure amb la vertebració de la societat i que tenen que veure també amb la prestació de serveis, però també amb la prestació de serveis des del voluntariat. I el que parlàvem també és el voluntariat no és voluntarisme només, sinó que és també formació. I parlarem una mica de totes aquestes qüestions, però també sabent que aquí a Catalunya es dona aquesta situació que probablement en altres llocs no és la mateixa. I m'agradaria parlar també, sobretot, d'algunes de les qüestions que hem parlat abans, també en la trobada que hem tingut, amb la reunió que hem tingut, m'agradaria parlar de valors, perquè avui, en aquest món en el que tot és l'economia, convé també parlar de valor, recordar quins són els valors que alimenten les nostres accions. I voldria parlar de credibilitat, perquè si no ens creiem els uns als altres, no podrem avançar des de la lleialtat personal o institucional, si voleu. I m'agradaria també parlar de confiança, perquè la credibilitat ens ha de portar a un ambient de confiança. En realitat estem en una situació, ara direu, sí, tothom ho diu, entra dins diguem-ne, de la litúrgia, no? Estem en una situació especialment difícil, evidentment. Tenim una crisi econòmica que va més enllà de l'economia, que té a veure amb l'ús social, que té a veure amb les relacions, que té a veure amb la construcció d'un món que potser entre tots no hem fet prou bé. Però és veritat que, com des de fa
molts anys no estàvem ubicats en una crisi tan profunda com aquesta. I tenim també una falta de lideratge polític. Aquest no és el problema d'un determinat partit o d'uns determinats partits, és el problema de la política, de tots els partits polítics. Abans parlàvem de l'època de la transició, abans parlàvem d'aquell compromís que hi havia per tirar el país endavant, per superar els problemes, per construir una democràcia partint d'una situació molt, molt difícil també, però que hi havia aquest esperit d'estar construint alguna cosa conjuntament. I avui ens falta aquest esperit col·lectiu entre els diferents partits polítics, però també ens falta aquest esperit de connexió amb la societat. L'hem anat perdent, i la societat, la resta de la societat, perquè no hem d'oblidar que els partits polítics, evidentment, formem part necessàriament de la societat, som també societat, però aquesta vinculació s'ha anat perdent probablement per una crisi del que us deia abans, de valors, de credibilitat i també de confiança. I també la sensació de que les forces més conservadores de la societat estan volent aprofitar aquesta situació de crisi per canviar un model, per canviar un model de societat que ens ha funcionat almenys en els darrers anys i que corre el risc de que al darrere dels discursos economicistes per salvar, entre cometes, la situació de crisi, es pugui posar en crisi i es pugui posar en crisi justament perquè el que es vol és que neixi un altre model diferent. Un altre model que no té a veure amb la solidaritat o amb la igualtat d'oportunitats, sinó un model, i si parlem de temes socials, un model que té a veure més amb la beneficència. Per tant, hem d'intentar començar de nou, hem de construir un altre edifici que ens serveixi a tots plegats. I els que tenim responsabilitats polítiques som els primers que hem de col·laborar, que hem de treballar intensament per construir aquest edifici. I hem de saber quina societat volem, i hem de saber què correspon a la iniciativa privada, què correspon a la iniciativa pública, a les institucions públiques, i què hem de fer en col·laboració entre el públic i el privat. I aquí entra d'una manera molt clara, considerant el tercer sector privat, que tampoc m'agrada considerar que el tercer sector és com qualsevol altra entitat privada. Titularment és privat, però és públic, és públic des del punt de vista dels serveis que dona. Però hem d'establir una relació molt clara entre el públic, entre el tercer sector i també amb els sectors privats. Mireu, s'han de fer reformes a nivell europeu i a nivell espanyol que canviïn radicalment el camp, el marc econòmic, però també el social i el democràtic. A Europa, després de la Segona Guerra Mundial, va construir allò que en diem, el que n'hem dit, l'estat del benestar. Fixeu-vos que ara els Estats Units estan de festa perquè el tribunal ha garantit que aquest nivell de salut pública que ha impulsat Barack Obama han dit que és legal, no que els hi agradi, però que sí que és legal. Això, per sort, a Europa, en aquest estat del benestar, al nostre país, després de la Llei General de Sanitat dels anys 80, es va aconseguir i va haver una sanitat pública, una educació pública, uns serveis socials que significaven drets pels ciutadans. Per tant, hem de reivindicar aquest model europeu, però també hem de reivindicar que això avanci, que això evolucioni i que es millori amb la construcció d'aquesta nova Europa. Per cert, un petit parèntesi. Fa pocs dies, o poques setmanes, si voleu, o pocs mesos, és igual, en la situació de crisi, veiem que la construcció europea corria riscos. I dèiem, nosaltres vam fer que Europa tingués una moneda única, però no hem aconseguit que Europa tingui una governança única, que Europa tingui un govern econòmic únic, que Europa tingui un espai comú, per exemple, de fiscalitat. I, evidentment, no hem aconseguit que Europa tingui un espai comú de lideratge polític. Però de la cimera de la reunió d'ahir, d'aquesta cimera que hi va haver, home, se n'extreuen algunes conclusions. I estem veient, i això no ens agrada, però està passant, i en aquest sentit és positiu, estem veient que
no es va ser capaç de construir aquesta nova Europa des de tots aquests punts de vista que comentava abans, en moments de bonança, però que ara, si voleu, a cops de martell i per evitar el desastre, sí que és veritat que en algun moment veiem que Europa existeix i que realment s'està construint. És a dir, quan es diu el deute, és a dir, l'ajut va directament a les entitats bancàries, però sobretot quan s'estableix un programa de 120.000 milions d'euros, parlo de memòria, un programa de creixement europeu en el qual es dona ajuts a les petites i mitjanes empreses i en el qual es prioritza l'ocupació juvenil, vol dir que tenim que existeix una Europa que vol evitar el desastre, però que evitant el desastre, en una mesura o una altra, s'està construint. En segon lloc, hem de, com us deia abans, hem de renovar la vida política. Hem d'aconseguir que els partits siguin més flexibles, hem d'aconseguir que els partits siguin més permeables a la societat. Hem de renovar també el sistema democràtic, però reivindicar-lo al mateix temps. I hem de parlar de participació. Nosaltres vam aprovar en el darrer congrés el tema aquest de les primàries, que dona doncs, molta, és a dir, que és molt mediàtic i que a vegades fins i tot dona molt morbo, no? Els companys francesos ho van provar, era un risc i els hi va anar bé. Els hi va anar bé per què? Home, per escollir el seu candidat a la presidència de França, però també sobretot per aconseguir arribar a centenars de milers, a milions de ciutadans i ciutadanes francesos, per aconseguir arribar-hi no només amb les seves candidatures, sinó també amb les seves propostes. I això és el que necessitem, a través d'unes primàries o a través de flexibilitzar tots els òrgans del partit, a través d'aconseguir que la transparència ens guiï i a través d'aconseguir que puguem refer unes propostes que siguin útils a la nostra societat. I hem de perdre la por que està tan present a la nostra societat. Un dels problemes que tenim és que la gent té por, té massa por, com mai. Per què? Perquè el grau d'incertesa, el grau, si em permeteu, de pessimisme, al que estem sotmesos, fa que moltes vegades estiguem paralitzats, que moltes vegades no puguem reaccionar davant de situacions que mereixerien que donéssim una resposta. I per tant, hem de apel·lar als valors i hem d'apel·lar amb un model de societat en el que hi creiem. I no pot ser, com us deia abans, que s'aprofiti aquesta crisi per eliminar, per retallar un model d'estat del benestar que ha permès que estiguem en una societat encara ara en la que la solidaritat i la igualtat d'oportunitats puguin tenir un paper. Per tant, hem de lluitar per mantenir tot això, hem de lluitar per defensar tot això, perquè no és veritat que no hi hagin recursos, no hi ha recursos, és cert, però no és veritat que no se'n puguin treure d'alguns llocs. I després també parlarem. Només parlem de la despesa i només parlem de retallar la despesa per fer allò que ens obsessiona tot, que és rebaixar el dèficit públic. Però no hi ha ningú que estigui pensant, bé, nosaltres sí, però sembla que la gent que està al govern no estan pensant en com augmentar els ingressos. I jo us asseguro que hi ha camins per augmentar els ingressos per evitar que es produeixin retallades en els serveis públics. Jo em voldria referir especialment en aquest tercer punt, defensar el nostre model, lluitar pel nostre model, aprofundir el nostre model de serveis públics. I el que hem de fer és donar solucions actuals als problemes actuals. La gent no pot esperar. Vosaltres sabeu que tenim dificultats, vosaltres millor que ningú sabeu que tenim dificultats molt greus a les nostres poblacions, als nostres barris, als nostres carrers, de moltes persones que tenen por, que han perdut les esperances, però que també que han perdut tot el que tenien i que necessiten respostes, i necessiten respostes urgents. En primer lloc, m'agradaria parlar, referiré de manera molt breu, a quatre eixos. En primer lloc, el de l'ocupació. És el principal problema que tenim i ha de ser la principal prioritat que tenim. L'última EPA disponible, que és la del primer trimestre del 2012, a Catalunya diu que hi ha 2.939.000 persones ocupades i 836.900 persones a l'atur.
Això és una barbaritat. I penseu que moltes persones, les que avui estan a l'atur, moltes d'aquestes persones estan ja sense cap tipus de prestació per poder subsistir. Perquè són persones que estan a l'atur des del primer moment de la crisi, des de l'any 2008. A vegades no ho recordem, estem a l'any 2012, a mitjans del 2012. Ja fa més de 4 anys que estem en aquesta situació tan difícil, ja fa més de 4 anys que moltes persones van caure en aquesta situació d'atur. Per tant, aquest hauria de ser el principal, la màxima prioritat de qualsevol dels governs. I miri, no detectem que ni pel govern de Catalunya ni pel govern d'Espanya la prioritat sigui ni mantenir l'ocupació en aquest país ni crear nova ocupació. Quan el president Mas ens diu que no hi ha diners a la caixa, nosaltres li diem que els ha de trobar. Els ha de trobar per tirar endavant mesures d'estímul de l'economia. Els ha de trobar per intentar donar protecció a les persones que estan en aquesta situació d'atur. Les ha de trobar per continuar amb els programes de formació i d'inserció de les persones que estan a l'atur. I miri, l'únic que veiem és que els recursos per les partides per formació, les partides per ocupació, etc., han disminuït d'una manera radical en aquests darrers mesos. Un 60% dels recursos han baixat aquest tipus de programes. Un tipus de programes en els quals el que volem és que la Generalitat compleixi les seves obligacions, les seves competències, que les té, i el que volem és que hi hagi un reconeixement també molt clar per part de la feina que fan els ajuntaments. Abans parlàvem dels ajuntaments i és evident que els recursos surten d'una manera molt important dels ajuntaments. Hi ha d'haver la solidaritat, hi ha d'haver la comprensió, hi ha d'haver la responsabilitat per part del govern de la Generalitat de Catalunya per comprometre's amb tota aquesta població que no necessita només ajut per sortir del pas, sinó que necessita oportunitats. I les oportunitats vindran per tots aquests programes que s'han retallat d'una manera tan dràstica. I en aquestes decisions anem en sentit contrari a Europa. Abans us comentava que acaben d'aprovar un pla de 120.000 milions d'euros per ajudar les petites i mitjanes empreses, per ajudar a que els joves trobin feina. De fet, nosaltres hem insistit moltíssim aquests darrers mesos que li demanem tres coses molt simples al govern de la Generalitat de Catalunya, tres coses molt simples. La primera és que faciliti ajuts a les petites i mitjanes empreses, que els faciliti l'accés al crèdit, que els faciliti l'accés a la innovació, que els faciliti l'accés i les ajudi a internacionalitzar-se. La segona mesura que nosaltres demanem és pla de xoc d'ocupació juvenil. Un país que té el 50% dels joves aturats és un país que no té futur. I la tercera, un pla de xoc contra la pobresa. Vam presentar no fa gaires dies al Parlament de Catalunya la nostra proposta de la renda mínima d'inserció i ens preocupa que cada vegada hi hagi més persones que no tinguin accés a aquest tipus de rendes, que no tinguin accés a aquest tipus d'ajuts i que es converteixin en focus d'exclusió social, i això fa que el nostre país tingui com a país menys credibilitat però també sobretot menys oportunitats. El segon eix són les polítiques d'habitatge. Abans s'ha comentat, tenim dificultats molt grans perquè moltes persones han perdut el seu habitatge i conserven el deute que tenien. Tenim dificultats perquè aquesta bombolla immobiliària ha arrossegat a tothom. Tenim dificultats perquè hi ha molta gent que està més endeutada del que hauria d'haver estat mai. Quines solucions hem d'agafar? L'experiència que hem fet a Terrassa és una experiència que, si volen, és relativament simple, però que ha ajudat a molta gent i està ajudant a molta gent, que és agafar les entitats financeres, agafar, això ho fem en col·laboració també amb el Col·legi d'Advocats, i agafar l'administració, en aquest cas l'Ajuntament, i dir, escolti, anem a fer de mitjancers, anem a detectar els problemes, no quan ja s'ha produït el desnonament, no quan ja s'ha produït el llançament, sinó abans que es produeixi, quan una família té dificultats i diu, escolti, és que molt aviat no podré continuar pagant la meva hipoteca, que es pugui negociar amb les entitats financeres
o la dació en pagament, o que es pugui negociar un lloguer social, o que es pugui negociar el manteniment de l'habitatge, perquè totes les persones que surten del seu habitatge són persones que els hi costarà molt més tenir una altra oportunitat en la seva vida. I, per tant, engrossen encara més la bossa aquesta d'exclusió social. I, per tant, els habitatges que finalment tampoc se'n faran res, que estaran amb una bossa cada vegada més gran d'habitatges buits, el que volem és que es posin en valor, el que volem és que o les mantinguin les famílies que ja hi vivien o que es pugui convertir, com els deia abans, en lloguer social. Pel que fa al tema de les rendes de subsistència, abans ja els he comentat el tema de la renda mínima d'inserció, nosaltres hem presentat una proposta, i pel que fa a les rendes de subsistència, els he de dir que, abans ho comentàvem, per nosaltres ajudar a la gent no és un factor de caritat, sinó que és un factor de solidaritat. Nosaltres no entenem l'ajut en vertical, de dalt a baix, sinó que entenem l'ajut en horitzontal. I el que hem de construir, el que hem de construir al llarg d'aquest temps, són drets de les persones, són drets sobretot d'aquelles persones que tenen més dificultats i són drets a tenir l'ajut d'emergència que necessiten per poder subsistir, però sobretot drets a tenir oportunitats. I per això per nosaltres és importantíssim tot el que fa referència als serveis públics i especialment el tema de la formació. L'educació, la formació, tota ella és important per donar instruments als nostres joves perquè puguin tenir una formació que els hi proporcioni aquestes oportunitats per poder accedir a una feina, a més de poder créixer humanament des del punt de vista dels coneixements. I el quart punt és el tercer sector. Som nosaltres, el tercer sector. I abans deia que el que hem de fer és tenir valors, tenir credibilitat i tenir confiança. Jo diria que amb el tercer sector és imprescindible les tres coses. I la relació de l'administració amb el tercer sector ha de tenir aquests tres elements. Compartir valors, compartir un model de societat en el qual tothom pugui tenir les mateixes oportunitats. L'altra cosa és que aquestes oportunitats s'aprofitin o no, però que com a comunitat nosaltres hem de garantir que tothom, independentment dels seus orígens, pugui tenir aquestes oportunitats. La credibilitat. La credibilitat vol dir que el tercer sector ha de ser creïble i les institucions també ho han de ser. I abans parlàvem de la formació, del voluntarisme i del voluntariat. Ha de ser creïble, i això vol dir que els serveis que dona aquest tercer sector han de ser serveis de qualitat. I això el que fa és una relació de confiança. Des de les administracions hi ha d'haver una relació de confiança amb el tercer sector perquè sapiguem que els recursos que es dediquen, que s'inverteixen, no que es gasten, sinó que s'inverteixen en aquests serveis, són recursos que en mans del tercer sector es multipliquen. Es multipliquen per molt. I per tant, tot allò que significa la desconfiança des de l'administració, tot allò que significa voler fer-ho tot des de l'administració, a vegades és un contrasentit, perquè a vegades és més eficient fer-ho des de la pròpia societat civil, és més eficient fer-ho des d'entitats que, com comentàvem abans, formen part d'aquest tercer sector privat, però que té vocació pública. El que hem d'intentar és que no es posi en crisi des del punt de vista econòmic aquest tercer sector. Avui hem vist una notícia d'unes ONGs que s'han desallotjat, que havien ocupat unes oficines de la Generalitat. Jo no he defensat mai, diguem-ne, ocupar espais per protestar sobre determinats temes, però en tot cas sí que m'ha preocupat el fet de que hagin denunciat que se'ls deu molts diners per poder exercir unes funcions que no són funcions gratuïtes des del punt de vista de que siguin un grup de persones que es reuneixen per dedicar-se amb un hobby que tenen en comú. No, no. És que són gent, són entitats, són ONGs, que el que fan és una funció social imprescindible per la nostra societat i sobretot en el moment en què vivim. I per tant, hem de reclamar que la prioritat, que una de les prioritats sigui justament poder pagar
aquestes entitats, que aquestes entitats tinguin els recursos adequats per poder tirar endavant les seves funcions. Per tant, necessitem, i nosaltres ho estem fent des del partit, el que en diem el pacte social i el que en diem els diàlegs, necessitem reivindicar tot el que signifiquen els serveis públics, tot el que significa el sector públic, tot el que significa el que ha significat l'estat del benestar. I hem de definir, evidentment, en un moment com el que tenim, les reformes que s'han de fer perquè els diners que s'utilitzen siguin al màxim d'eficients. Evidentment, podem parlar de reformes, però mai podem parlar de retallades i indiscriminades. I hem d'identificar exactament quines mesures hem de tirar endavant per estimular l'economia. I abans els hi parlava dels ingressos. Ara corre el rumor de que pujarà l'IVA. Nosaltres volem explorar altres formes d'ingrés. Nosaltres hem fet les propostes que tenen a veure amb recuperar l'impost de successions a les 500 famílies que tenen més recursos a Catalunya. Hem fet propostes de lluitar més i millor contra el frau fiscal, que va justament al contrari del que ha fet el govern del Partit Popular, i a més resulta que els ingressos que estan tenint a partir d'aquesta amnistia fiscal resulta que no eren els esperats. Perquè, escolti, si un senyor o una senyora defrauden a Hisenda, si ja porten això en el seu codi genètic, per molts descomptes que els hi facis, continuaran defraudant a Hisenda. I, per tant, aquesta lluita contra el frau fiscal ens proporcionaria uns ingressos que, junts amb els ingressos de l'impost de successions i junts amb els ingressos a impostos a grans fortunes o a nivell europeu, un avenç més que hauria de fer Europa, que és l'impost a les transaccions financeres, i especialment totes aquelles que signifiquin que tinguin un fons especulatiu, amb tot això podríem tenir els ingressos, si més no, per mantenir l'edifici, els serveis públics bàsics de l'estat del benestar. Per tant, sí que hi ha recorregut. I en aquest recorregut el que necessitem és la participació. No només el servei, no només la prestació dels serveis, és el tercer sector. Necessitem la participació, el diàleg, les opinions, les suggerències, les idees i també les crítiques del tercer sector. No les entitats, les ONGs, les associacions, les fundacions, no poden ser només un element que es presenta a concursos i presta serveis. Han de ser un element, heu de ser un element, que participin en el disseny de les noves polítiques socials d'aquest país i en el disseny de nous recursos, de buscar i trobar nous recursos i en el disseny de la utilització d'aquests recursos i en el disseny de com hem de fer les reformes per utilitzar menys diners, perquè és veritat que hi ha menys diners, però per utilitzar-los millor i que garanteixin aquesta estructura social, aquesta estructura que ha de permetre, com deia abans, que tothom pugui tenir les mateixes oportunitats. Res més, en tot cas agrair-vos la vostra atenció, jo m'he compromès a que hi hagi un diàleg i ja em sembla que he parlat més del compte fins i tot i sí que m'agradaria escoltar doncs, les vostres opinions, dubtes, preguntes, suggeriments, idees i també, evidentment, també les vostres crítiques. Moltes gràcies. El nostre convidat els atendrà al final, ho dic perquè les preguntes del debat es puguin més focalitzar sobre els interessos de les persones que han vingut del tercer sector i diguem-ne el compliment de la resposta sobre l'agenda periodística doncs, es puguin fer al final, particularment quan acabi el debat. Per tant, obrim el torn d'intervencions, el tràmit és senzill, és aixecar la mà d'una manera més o menys visible. Només per obrir el debat, em volia contradir el ponent, que això s'aprima una mica. De fet, estic d'acord, l'he escoltat críticament, i estic d'acord... Això és com es fa. Estic d'acord amb el 99,9% d'allò que ha dit. Què hi farem? No? A vegades passa. Però hi ha una cosa que no estic d'acord. Ha dit, la gent que té l'ànim o l'hàbit de fraudar tota la vida. No estic d'acord. Jo sóc una mica més optimista que vostè. Això és qüestió d'edat, eh? Ja passa. I jo crec que la gent que defrauda, en part perquè té l'hàbit i la mania i ho farà sempre, probablement, però en part també perquè la cultura del nostre país encara no ha evolucionat prou, no són prou civilitzats, com perquè hi hagi una forta resistència cultural
al frau. I això encara no es dona prou a casa nostra. Hem avançat moltíssim. Vostè no ho va viure perquè és d'una altra generació, però hi havia una època en què defraudar estava fins i tot ben vist i la gent en presumia. Ara ja no en presumeixen. Ara hi ha gent que defrauda, però sense presumir. Ja hem avançat una mica. Llavors jo crec que sí, que podem tenir l'esperança de que algun dia, amb un canvi cultural i amb un bon sistema de control, que això també està a l'abast de l'administració, es redueixi el frau fins al límit, perquè seria una font, sens dubte, de millora d'ingressos per poder finançar tot allò que indubtablement hem de finançar. Recollir el seu optimisme, però és veritat que la cultura general en aquest país ha sigut la que ha sigut, i moltes vegades el frau fins i tot s'ha estimulat, no? Pagues, és que ets tonto, no? Això no... I quan demanes una factura en viva et miren raro, perquè diuen, ostres, aquest per què deu voler aquesta factura en viva? Quina cosa deu tenir amagada que necessita una factura, no? Però bueno, hem de lluitar. Vaig llegir en algun lloc que quan s'estava parlant del rescat financer, algú va escriure, m'agradaria que hagués sigut la idea meva, no? Però no és així, algú demanava el rescat moral, no? I potser el que necessitem també és un rescat moral, és a dir, no només aquest país, sinó fins i tot tota Europa o el món. Mireu, avui ens governen els diners. Ens governen els diners. I nosaltres, el que estem fent, els que estem intentant fer, la generació que avui vivim a la Terra, el que estem intentant fer és evolucionar la civilització. Jo crec que és el nostre paper, ha de ser el nostre paper en aquest món. Evolucionar la civilització per què? Perquè les noves generacions puguin estar millor que nosaltres, preservar el planeta, el medi ambient, que no en parlem mai, és importantíssim. Si no preservem el planeta, no existiran ni diners, ni noves generacions, ni rescats bancaris, ni financers, ni rescats morals, ni frau fiscal. És a dir, no existirà res. Però en tot cas, el que hem d'aconseguir és aquest rescat moral, tenir la consciència de que la política, en el millor sentit de la paraula, ha de governar aquest món, la política en el sentit d'intentar fer progressar, d'intentar millorar la qualitat de vida de les persones. No parlo d'ideologies, jo també penso que, escolti, hi ha diferents opinions, jo sóc una persona d'esquerres, tinc el meu model, tinc la meva ideologia, però respecto que hi hagin persones de dretes que pensin que des del seu propi model poden o volen ajudar que el país progressi, no ho comparteixo, però respecto que hi pugui haver aquest ànim de progrés. Però sí, espero que a partir d'aquest rescat moral puguem convèncer alguns defraudadors i sobretot que no tinguin aquest ambient tan favorable per poder defraudar i que tothom tingui consciència de que han de col·laborar. Per altra banda, també, quan parlava de fiscalitat, a mi al nostre país estem a un 35% de pressió fiscal. Tots diem que paguem molts impostos, però miri, els impostos sobretot es paguen amb l'impost sobre la renta de les persones físiques. Per tant, els impostos es cobren dels assalariats, a la gent que tenim un sou i que en funció del nivell del sou pagues més o menys. En la franja més alta estem un 56% i diuen això són nivells de Suècia, no? I en aquest tram, en aquests trams són nivells de Suècia, però la pressió fiscal total del país és un 35% i la pressió fiscal mitja a Europa, a l'Europa de l'euro, és d'un 45%. Estem 10 punts per sota. Per tant, què està passant? Home, que es perden molts diners. Qui no paga? Home, els assalariats paguen. I probablement hauríem de canviar l'estructura de l'IRPF. Però qui no paga és precisament els que tenen més recursos. I per tant, aquí sí que hi ha, diguem-ne, una possibilitat de poder explorar nous ingressos. I amb aquests senyors del frau que convencerem a mitges, a veure si els hi diem que, home, que sisplau, que ens fan falta escoles, hospitals i que ens fan falta oportunitats pels joves. Parlar de frau, parlar de recaudació, parlar de corrupció, són paraules que se n'ha parlat tota la vida a tots els fòrums i no deixa de ser quasi bé, diguem-ne, un fet estadístic. Ens podrien dir si hi ha algun partit a Espanya que està pensant en reduir
el número de membres dels diferents parlaments? Gràcies. Ahir vaig estar amb una tertúlia, un programa, i feien un perfil com el que m'ha fet l'Àngels, i jo deia que a mi m'agraden molt els plats aquests de cullera, no? Els cigrons i aquestes coses, i l'escudella i tot això, no? I llavors algú em va dir, diu, miri, això coincideix amb el senyor Mariano Rajoy. Dic, ostres, dic, tinc també altres gustos culinaris. I per tant, amb això també tinc altres gustos. En qualsevol cas, és veritat, jo abans he dit, hem de reformar l'estructura del que és la política, no? I la representació, les formes d'elecció també, si voleu, ho hem de dinamitzar, ho hem de flexibilitzar, hem de sortir una mica d'aquest encarcarament, no? Que a vegades la gent ens acusa, i que a vegades tampoc és tal, eh? Vull dir, a vegades és una mica la imatge que es dona, però en tot cas hem de millorar la representació política, però hem de fer que sigui més eficient, hem de fer que els representants realment actuïn com a representants, no com a que formen part d'uns determinats lobbies que poden ser polítics o no, eh? I en tot cas el número de parlamentaris, bueno, doncs depèn del nivell de representativitat que vulguem donar. Jo no sé si n'hi ha molt o pocs. Jo el que vull és que els parlamentaris i els regidors o regidores compleixin amb les seves obligacions, que és justament representar aquelles persones que els han votat i que estiguin als seus territoris, que estiguin amatents als seus problemes i que s'apuntin als deures. Nosaltres ara ens hem apuntat uns quants deures que ens ha donat la Fundació i l'Àngels també, i la reunió que hem tingut sobre dificultats que hi ha, i en la mesura del que puguem, sabeu que no estem en majoria en molts llocs, però en la mesura que puguem treballarem en aquests temes. Però jo vull fer una consideració també, és a dir, els partits polítics, els parlaments, han de administrar els diners amb total transparència, estic d'acord. Però en tot cas, no podem fer el discurs que la democràcia és massa cara. Jo crec que a vegades el discurs de que hem d'anar reduint despeses és cert, jo el comparteixo, però la democràcia costa diners, però també dona llibertats i també dona progrés. I en aquest país hem provat altres coses, que altres sistemes que no ens han agradat gaire i que també costaven diners, però formaven part d'aquest frau fiscal que parlàvem abans. El que passa és que els que defraudaven eren els propis que, diguem-ne, organitzaven el tema, no? Però, vaja, podem explorar totes les fórmules que convinguin. Està clar que podem treballar la via de l'ingrés, no? I no només es planteja aquí, sinó que també s'ho planteja a Europa, amb tot el tema de la tassa Tobin, sí. I sens dubte això suposarà, doncs, un canvi en el discurs actual dominat per la retallada davant el creixement d'ingressos, no? Ara bé, jo al final hi ha una qüestió que em preocupa quan estic amb foros d'aquest tipus, que és que la gent es planteja l'ingrés o la despesa, no es planteja el del mig, que és com s'executa la despesa. No? La reflexió que jo volia fer, o la pregunta, diguéssim, és: s'ha plantejat una reflexió seriosa sobre com reordenar determinats serveis socials de manera que, definint-los d'una manera diferent, puguin ser igual d'eficients i generar menys despesa? Perquè al final el problema està que els recursos d'avui són els que són. Les demandes han canviat, tenim col·lectius que abans no entraven en el sector que ara hi són, i al mateix temps alguns serveis estan definits en models de l'any 80 o de l'any 90 amb uns esquemes que poder es poden redefinir d'una altra manera amb costos diferents. No? Com es pot fomentar aquesta reflexió dins del sector, que penso jo que és un tema crític i que mai es posa damunt la taula? És veritat que hem de parlar de la despesa. Jo abans he dit, escolta, nosaltres estem a favor de les reformes, però en contra de les retallades indiscriminades. El que no podem fer és retallar linealment un X% de la despesa en els serveis públics. Per què? No? Perquè estem sent injustos, perquè aquells que han sigut eficients en l'utilització dels recursos els estem castigant més que aquells que no han sigut eficients i que per tant tenen un coixí per poder estalviar. Llavors, per tant, el que hem de fer és plantejar reformes. Per això jo us deia, ens podem dir de tu, o no sé si voleu la formalitat, però jo per això us deia abans que és molt important que, per exemple, les entitats del tercer sector
col·laboreu, ens digueu quines són les vostres experiències, quina és la vostra manera de funcionar, quina són també la vostra manera d'utilitzar els recursos, perquè d'aquí poden sortir idees també per les reformes de l'administració pública a l'hora d'utilitzar recursos. Jo recordo la primera onada de retallades, que va ser l'any passat, el 2011, a la sanitat, en els serveis sanitaris, tinc per aquí l'Esperança, els serveis sanitaris es va retallar 1.000 milions, més o menys, 1.000 milions, però els gestors sanitaris ens deien, mira, fins a 700 milions nosaltres som capaços de reordenar d'una manera o altra els serveis perquè això no repercuteixi d'una manera molt intensa a la població i sobretot perquè no posi en risc la pròpia estructura del sistema sanitari del país. 700 milions. Per tant, ja hi havia possibilitat d'estalviar, reformant, gestió, 700 milions d'euros, que és una fortuna. Ara, fins a 1.000, és aquests 300 milions els que posen en risc els serveis a les persones i posen en risc l'estructura del sistema. Per tant, mirem a veure si podem equilibrar això d'una manera o altra. Quan nosaltres parlem amb el govern, nosaltres li diem, no, nosaltres som conscients de que no hi ha recursos, d'acord? Som conscients que no aconseguirem milers i milers de milions d'euros, d'acord? Però escolti, explorem aquests ingressos, fiscalitat, frau, etc, etc, explorem això i col·loquem algunes prioritats que fan falta avui pel país. I al mateix temps, fem les reformes, nosaltres estem disposats a debatre sobre les reformes de la gestió del sector públic. Ara, al mateix temps, reivindicar el sector públic, reivindicar-lo. Perquè escoltem discursos que ens preocupen molt. Discursos de que el sector públic malgasta diners, quan parlo del sector públic parlo de tots, vull dir, que es malgasten diners, que és clar que això no és eficient, etc, etc, per fer què? O sigui, que els treballadors no treballen, que els treballadors públics doncs, potser no treballen prou, això aquesta senyora que comentava abans, Esperanza Aguirre, d'aquesta tant en tant diu alguna coseta d'aquestes. Hem de fer una reivindicació al sector públic i de que hi ha molts treballadors i treballadores públics que treballen i ara més del que els hi tocaria per mantenir uns nivells de servei públic que són difícils i que a més ara hi ha més demanda que mai. Escolteu, hem de reivindicar aquesta tasca, hem de reivindicar la feina, no només de les entitats, sinó de les pròpies persones que estan en els llocs. Quin és el vostre pensament i el vostre plantejament en un moment d'aquesta crisi societària que alguns diuen que fonamentalment té lloc a les ciutats, no? Perquè és on viu la població, és on és molt possible fer polítiques de proximitat, etc. Llavors hi ha un aspecte que a mi m'ha estranyat una miqueta de la seva intervenció, diguem-ne, no? Els que ens dediquem a aquestes coses, un dels criteris per identificar les bones pràctiques és quan hi ha un canvi de tendència general, diguem-ne, com ha passat en aquest país, com ha passat a França, etc., val la pena estudiar exactament els que resisteixen, què és el que hem fet i què és el que fan bé. Llavors, d'aquesta manera, diguem-ne, en aquest canvi de tendència que ha hagut al país, diguem-ne, Terrassa ha sigut, i vostè concretament en el seu ajuntament, diguem-ne, ha resistit, diguem-ne, els canvis de tendència, com altres vegades van resistir altres ajuntaments d'altres colors. Què és el que han fet aquests ajuntaments que resisteixen al canvi de tendència i fins a quin punt aquestes polítiques que s'han realitzat en aquests ajuntaments, com és el seu cas, són un exemple per realment construir, diguem-ne, una resposta a aquesta crisi amb ànims, diguem-ne, de poder guanyar una mica el futur. Aquesta és una pregunta una mica temerària, perquè si em fa parlar de la meva ciutat em puc allargar moltíssim i aquesta tarda comença la festa major i potser no arribaré ni al pregó, però en tot cas, el de resistir al canvi de tendència no li puc explicar perquè és un secret i l'oposició m'ho copiaria. Però en tot cas, ara fora de bromes, home, el que intentem és estar molt propers a la gent i intentem ser útils a les persones, intentem resoldre els problemes. Abans, quan li he comentat en aquesta comissió que hem fet pel tema de les hipoteques, això va ser que, escolta, ens trobàvem a la ciutat
amb una situació absolutament desesperant, amb molts llançaments al cap de cada setmana, famílies que anaven al carrer, que tenien moltes dificultats. Escolti, vam decidir reunir els representants de les entitats financeres de la ciutat i plantejar-los, escolti, tenim diversos problemes. Un, el tema dels desnonaments, un altre, que les empreses se'ns queixen que no poden accedir al crèdit, que vostès no els hi donen crèdits, i un altre que és intentar que a través de l'obra social, en aquest cas a les caixes, ara ja només ens queda una, ja les altres ja han desaparegut, però a través de l'obra social de les caixes, doncs intentar donar respostes a les necessitats també socials que hi ha. Aquests van ser els tres temes que nosaltres vam posar a sobre la taula. I també us he de dir que bueno, hi va haver una resposta més positiva per part d'uns que per part d'altres, però que això ens ha permès tirar endavant aquesta proposta. I sobretot també tenir una idea de lo que han de ser les ciutats, això de la Catalunya de les ciutats que comentàveu, tenir una idea de lo que han de ser les ciutats com a comunitats, abans us deia, de civilització, en el millor sentit de la paraula, i per tant comunitats solidàries, comunitats en les quals doncs, la persona que viu allà sàpiga que no està sola, que viu en un entorn que és un entorn solidari, que li proporcionarà allò que necessita, però que també evidentment aquesta persona s'ha d'esforçar, perquè tampoc s'hi val allò quedar-te tranquil·lament esperant que els altres et treguin les castanyes al foc, però en tot cas les ciutats han de jugar aquest paper. I també han de jugar un paper que signifiqui intentar buscar elements de promoció econòmica, buscar elements de coneixement, buscar elements d'innovació, buscar elements també de xarxa. Nosaltres sempre ens hem dedicat molt a intentar fer xarxes amb altres ciutats de Catalunya, de l'àrea metropolità, tenir relació també amb Barcelona, amb la capital de Catalunya, de la regió metropolitana, i de fer xarxes que vagin cap a l'exterior, com l'eix, per exemple, de l'E9. Ara no parlem molt d'eixos i d'obres perquè no hi ha recursos, però és evident que a part de les infraestructures hi ha una mentalitat que hem d'alimentar, que és intentar crear aquestes xarxes en les quals ens puguem donar suport els uns als altres. Per cert, l'eix de l'E9, que passa per Manresa, lloc de naixement del Pere Tarrés, i per tant doncs aquí també reivindiquem, diguem-ne, el nom de la Fundació. Des d'UNICEF vam publicar fa unes setmanes un informe que diu que a Catalunya un de cada quatre infants viu sota el llindar de la pobresa. Sí. A UNICEF sabem, per la nostra experiència en més de 190 països i més de 60 anys de feina, que invertir en infància és invertir en societats més justes, més cohesionades i més pròsperes. Quin model de política vol impulsar per aconseguir aquestes societats? És exactament això, respon exactament a allò que parlàvem dels valors. En què creiem? En quin model de societat creiem? Si és el model a on tothom pugui tenir les mateixes oportunitats i per tant aquests nens, aquest un de quatre nens que estan sota el llindar de la pobresa, malgrat que no tinguin recursos econòmics, puguin tenir una bona educació, puguin tenir una bona assistència sanitària i puguin tenir recursos simplement per subsistir. Ajuts per subsistir. Per tant, aquest és el model que nosaltres defensem i és un model que ha d'anar, evidentment, lligat a un model de creixement econòmic, d'un model econòmic diferent del que tenim ara. Parlem d'economia sostenible, té molts noms, però l'estructura econòmica ha de canviar. Ha de canviar i ha d'estar relacionada amb l'economia real. Nosaltres tenim un problema al món, en general, però la nostra societat, aquí es veu més encara. Tenim un problema, estem amb un model econòmic que és d'economia especulativa. Hi ha programes, en aquest món hi ha programes d'ordinador que compren i venen accions en funció de guanyar algun cèntim en aquest compra-venda, al llarg, o sigui, molts cops en un mateix dia. I aquest és una aposta, exactament. I aquestes accions no es compren perquè aquella empresa estigui en bones condicions o es venen perquè aquesta empresa estigui en males condicions. No, és simplement un mercat que estava bé, un mercat global, però que s'ha convertit en un mercat especulatiu que ningú governa. I per tant, hem de
treure'ns de sobre l'economia especulativa i hem de construir l'economia productiva. I per tant, crear economia a través del creixement basat en el coneixement, en la innovació, en les energies renovables, en el medi ambient que comentàvem abans, hi ha moltes maneres de fer-ho. I tot això, evidentment, i abans he comentat els valors, evidentment, amb uns altres valors completament diferents dels que malauradament alimenten avui una part important de la nostra societat. I això, tenint això clar, llavors el que hem de fer és fer-ho, perquè abans també a la reunió ha sortit un tema que es deia és que tots els partits hi esteu d'acord i no es fa. Clar, això és terrible, no? Perquè quan tu estàs d'acord conceptualment amb un tema, al final ho has de fer. Doncs és important tenir els valors clars, tenir el model clar, però és important també l'execució d'aquests valors i d'aquest model. I avui també ens falta una mica aquest impuls. Però ho farem. Yo llevo 30 años en el tercer sector, 30 y pico de años, por lo tanto he nacido cuando las primeras entidades y con los primeros ayuntamientos democráticos hasta la actualidad. Y he ido viviendo cómo durante todo este tiempo hemos creado juntos pues todo el sistema social, de protección social, y cómo cuando no había dinero pues éramos el tercer sector los que íbamos para adelante. Hemos llegado a un punto en que, desde mi punto de vista, las mercantiles y en esta situación de crisis que tenemos han entrado a formar parte de lo que es lo social. Y han entrado a formar parte de tal manera que el modelo que nosotros estamos hablando de tejido asociativo y de participación y de la colectividad y de que todos juntos mejoremos la situación social que tenemos, pues está siendo muy dificultoso, hasta el punto de que en muchas ciudades, aquí en Cataluña, pero sobre todo en otras partes de España, el tejido asociativo está desapareciendo totalmente con el modelo mercantil. ¿Qué piensa al respecto? Es cierto que tenemos que hacer algún sistema que proteja, y cuando digo que proteja, no vull dir només fer discursos, fer declaracions i dir mira el tercer sector, quina gent més maca, que implicats, que útils a la societat. No, el que hem de fer és buscar les eines adequades per, més que per protegir, per donar oportunitats i per almenys posar-los en igualtat d'oportunitats, si no en més, respecte a aquestes entitats mercantils que evidentment donen serveis a canvi d'un lucre. I per tant, hem parlat abans d'alguns sistemes, hem parlat del tema de l'IVA, el tema de l'IVA, hem parlat del tema de la contractació de serveis per part de l'administració, concretament per part dels ajuntaments, i això és d'aquelles altres coses que, a més d'estar-hi d'acord, les hem de fer. Per tant, jo crec que estem d'acord, jo crec, estic convençut, vaja, sé que les entitats, abans he començat dient, per Catalunya és una riquesa molt important tenir tota una sèrie d'entitats que fan un servei públic i un servei social molt important, i per tant aquest teixit l'hem de conservar, perquè no és només pel servei, és la capacitat de que persones, col·lectius, s'organitzin i vulguin treballar junts per una finalitat, i per una finalitat, si em permeteu que ho digui, tan noble com ajudar els altres, o tan noble com participar en programes de formació, o tan noble simplement com dinamitzar la pròpia societat. Aquesta és una riquesa que tenim aquí a casa nostra, que l'hem de mantenir, i especialment en aquest moment, perquè el grau de solidaritat també es demostra així, amb la capacitat que tenim tots plegats de poder agrupar-nos en col·lectius, compartir unes idees, compartir també un treball i compartir uns resultats, que són resultats que sempre són positius per la gent. Per tant, ens hem emportat deures, i un dels deures que ens hem emportat és precisament garantir aquestes possibilitats per a les entitats del tercer sector. És cert, inclús hi ha un Premi Nobel de fa no massa temps que té un tractat sobre la confiança com promotor no sols de l'economia, sinó d'avançar. Però com ho hem de fer perquè la societat tingui confiança en els partits, que aquesta confiança mútua neixi, inclús que arribés a provocar que la societat civil veiés que els problemes no són sols de l'administració, no que són de tots.
Perquè ara l'excusa és la desconfiança. Jo no em fio, escolti. Aquests diuen, però després molt parlar, però la veritat que aquest valor que crec jo que és fonamental per avançar, com ho veus? Com podem entre tots, o sobretot vosaltres, que ajudar que creixi? Llavors jo podria venir avui aquí i dir-vos, escolteu, enrefieu-vos de mi, perquè sóc bon tio, tinc uns valors fantàstics, comparteixo amb vosaltres moltes coses, i vosaltres ho creureu o no. Però després el que hauré de fer jo, que sóc un responsable públic, igual que els meus companys i companyes que estan avui aquí, el que haurem de fer és, a part de ser una gent fantàstica i tenir doncs, uns principis meravellosos, demostrar-ho amb la feina i demostrar-ho en el dia a dia. I ara costa més que abans, perquè malauradament, home, diguem-ne, el sector de la política, i no dic en general, perquè en general jo conec molta gent que realment està fent la seva feina i l'està fent bé, i és veritat que està en política per un compromís amb uns valors, ja no parlo d'ideologies tampoc, us dic igual que abans, però perquè tenen uns valors i perquè tenen ganes de construir el país i una societat millor, etcètera, etcètera. Ara, és veritat, és a dir, hi ha hagut doncs, casos de gent que se n'ha aprofitat, que s'ha aprofitat molt, i que la gent tampoc té la percepció de que hagin sortit, diguem-ne, molt castigats aquestes situacions. No? Llavors, clar, és difícil ara. Només l'únic que podem fer és dir les coses, fer propostes, ser sensibles, intentar ser útils i llavors fer allò a lo que ens hem compromès. I una altra cosa que no és tan habitual en política, dir que ens hem equivocat quan ens hem equivocat. Jo em vaig passar, com que el nostre partit, que és un partit fantàstic, jo us el recomano molt, el Partit dels Socialistes de Catalunya, no sé si puc fer publicitat així obertament, però sí, jo us el recomano molt, jo estic des del PSC Congrés i... Per cert, el PSC Congrés, com que els que teníem interès pel medi ambient, com que no hi havia una comissió de medi ambient en aquell moment, ens posaven al Front Pagès, eren aquests del medi ambient, i estàvem amb els pagesos, hi havia el Pep Jai, algú de vosaltres sabrà. Bueno, estàvem allà amb el tema de la pagesia, però bueno, ens ho vam passar molt bé en aquell moment. Bé, doncs, ara... Ens recomanaves el PSC. Us recomano el PSC, sí. Però... No, això, durant tot el precongrés, vam estar un any de precongrés, que això ja es veu que tenim algun problema, i de fet a les eleccions es va veure, però en tot cas, durant aquest any, vam estar tot l'any autofustigant-nos. Ho hem fet malament, hem de ser més transparents, hem de participar més, hem de ser no sé què, l'organització ha de ser més flexible, tot això, no? I llavors dèiem una altra cosa també, que és el que us dic avui aquí. A més de dir tot això i de fer uns documents fantàstics, ho hem de portar a terme. I això és el que estem intentant fer, malgrat tot, perquè, insisteixo, l'ambient no és gens apropiat. I a més, tot això, amb el tema del pacte fiscal, ostres, tu, això del pacte fiscal, a veure què fem, perquè intentar... Què és el que ocupa tot, no? És a dir, el pacte fiscal ens resoldrà tots els problemes. Nosaltres diem, sí, sí, necessitem millor finançament, més autogovern i tot això, però entremig necessitem alguna cosa. Ja, la gent que té problemes els té ara. No els direm que els hi resoldrem d'aquí 2 o 3 anys. Però és entremig el pacte fiscal i a més fent equilibris, perquè algú diu, ostres, en aquesta situació tan difícil, escolta, el que convé és que els polítics, ei, col·laboreu, que no us baralleu tant, que us entengueu més, no? I llavors tu dius, bueno, vale, vinga, va, anem a fer propostes, anem a intentar fer coses junts, entendre'ns, tal. I després hi ha algú que diu, ostres, és que no marquem perfil, perquè estem massa, o sigui, la mà estesa, etcètera, no marquem perfil, hem de fer més oposició, no? I esclar, en aquest escenari és molt difícil trobar un espai per poder revaloritzar la política, no? La política en general. Però el trobarem, el trobarem segur, perquè és veritat, sincerament és veritat, que el que volem és arreglar les coses i volem ser part de la solució i no part del problema. I volem reivindicar la política i la democràcia i només d'aquesta manera ens en podrem sortir. Per tant, jo el que us demano és confiança i que
no sé si em voleu convidar una altra vegada després d'aquesta, però quan em tornin a convidar els amics de la Fundació Pere Tarrés, d'aquí un temps, doncs us explicaré què és el que he pogut fer, què és el que no he pogut fer, no només jo, sinó el partit en general, i en què ens hem equivocat. Segurament ens equivocarem amb algunes coses, però insisteixo, hem de ser suficientment valents per dir, escolta'm, anava a dir una paraulota, però com que m'estan gravant, i llavors sortiran a l'APM o alguna cosa d'aquestes, hem de ser capaços de dir, escolta, ens hem equivocat, ens semblava que això anava per aquí i va per allà, i hem de ser també capaços de que un partit com el nostre, doncs la gent pugui opinar lliurement. I això que a vegades es veu de manera externa, que el PSC és una olla de grills, cadascú va per ell, etc., per nosaltres és un valor, mireu. Ara, al final hem d'aconseguir que la direcció dirigeixi, que el Consell Nacional aprovi una línia i que tothom la segueixi. Tampoc és fàcil això, però escolteu, que la gent opini és el que hem demanat durant molts mesos, que un partit socialista ha de ser un partit en què la gent pugui opinar, es pugui expressar, i ara això sí, un cop s'ha pres una decisió, tots junts. I estic celebrant el sant amb el company de taula Pere Navarro, que no sé si és que estem fent el primo o som una gent estupenda, però que celebrar el sant amb un acte així no deixa de ser normal, no? Jo sóc amic dels amics de la Pere Tarrés i em van invitar a venir aquí i m'han dit que ve el Pere Navarro. Jo haig de dir que ara que ho has recordat vaig estar al PSC Congrés amb un dels 40 que vam convocar per la Unió del Socialisme, tu tenies que ser un dels crios que corrien per allà sense parar, però bueno, celebro que ara estiguis on estàs i vull destacar dues coses. Has fet un plantejament molt correcte, però l'has fet com si la situació del país fos normal, i a mi m'ha preocupat perquè la situació del país no és normal. Però, en canvi, quan has parlat com a alcalde, has començat a parlar coses concretes, has dit accions que havies fet, i jo et pregunto com penses fer-ho, perquè aquesta rotunditat que tens com a alcalde, que és evident que jo no et coneixia com a alcalde perquè jo visc al Baix Llobregat, resulta que tu tens molt clar el que és un ajuntament, i jo et voldria saber, tens clar on t'has posat tu? Et consideraré amic perquè tots els meus amics em diuen això. Tu saps on t'has posat? Mireu, per ser absolutament sincer, i abans ho he dit, és a dir, és veritat que no és el mateix ser primer secretari d'un partit com el Partit Socialista que ser alcalde d'una ciutat com Terrassa. I és veritat que estem construint missatge, que estem construint propostes, i és veritat que, escolteu, si voleu, això a lo millor serà un titular, encara porto la L, Però, si hi ha una cosa que no m'agrada, és ser frívol. La frivolitat no m'agrada, i menys en un moment com aquest. I per tant, quan trepitjo terreny ferm, m'agrada expressar les opinions. Abans, en el perfil que heu explicat, és una mica així, però quan el terreny no és ferm, jo prefereixo escoltar opinions, escoltar propostes i decidir en funció d'això. I és veritat que la societat catalana i Catalunya en general és un país molt complex, molt, molt complex. Hi ha l'aspecte nacional, que és evident que ja té un pes molt important, a la relació Catalunya i Espanya, hi ha el tema del finançament, hi ha el tema de la cultura, hi ha el tema de la llengua. Ara hem vist com el tribunal ha fet aquesta sentència en contra de la immersió lingüística, que és un dels grans èxits dels que ens hem dotat els catalans i les catalanes. Hi ha els temes econòmics, Catalunya és un país que té una activitat econòmica molt important, hi ha el tema de les entitats, de la seva estructura social, i per tant tot això és molt, molt complex. I per tant hem de ser capaços, i haig de ser capaç, si vols, de personificar-ho, haig de ser capaç d'interioritzar tot això i de poder fer un discurs amb propostes molt clares. Però jo us asseguro que les propostes que puguem fer des del partit que represento seran propostes clares i sinceres. I el que no farem mai, i menys en un moment en què hi ha tanta gent que ho està passant tan malament i amb tanta por, com us deia abans, el que no farem serà frivolitats. I això no vull obtenir titulars a canvi de
expressar posicions frívoles. Jo crec que això no és el que necessita el partit, ni el partit ni el país. Però vaja, començo a saber on m'he ficat. Ja. A vostès, en primera instància, haver participat en el debat, a l'Àngels, la presentació, i sobretot el nostre ponent, haver acceptat la invitació d'aquest fòrum, diguem-ne, amb una agenda de preocupacions tan peculiar. En altres països, com França, vull dir, si es pensa en política, s'ha de pensar primer en ser alcalde, perquè això dona una cultura de proximitat i de diàleg, i aquí hem tingut un alcalde que demostra aquesta cultura de proximitat i de diàleg, no de saber dir, sinó també de saber escoltar. Ell ha dit que hi ha una por instal·lada com mai a la ciutadania, jo crec que és un problema greu, perquè hi ha un sentiment de fatalitat davant d'un ens que és els mercats, que jo no sé si permet parlar, diguem-ne, del poder polític i del poder democràtic amb les garanties que abans i la seguretat que abans se'n parlava, i teniu per tant una lluita molt important per reivindicar el poder polític enfront del poder del mercat. Que tingueu molta sort.